Aleshores Vicente Aguilera va anar a la Bienal de Venècia, perquè formava part del jurat de la Bienal. I quan va vindre, en Castelló, com s'enterava que un tio, que era el germà de sa mare, que estava en Vilafamés, va pujar a veure'l. Pujar a Vilafamés, van estar així i se va quedar un poc admirat del poble. Així faríem un museu que no n'hi hauria d'Espanya. I dic, pues nada, el diumenge que ve li diu que farem un dinar així d'una alqueria a fora al camp i parlarem i conversarem. Quiero algo que haga resaltar la pintura dentro de esta casa. Vamos a pegar una vuelta del pueblo, agarrem el cotxe, deixem el cotxe en l'Ajuntament i vam pegar una volta per tot lo de dalt, vam pujar pel carrer de dalt i quan va veure la finca que està avui al museu, va dir, madre mía, esto es una joya, Vicente. I dic, però està mig en terra i a més no és nostra, que no compra, no se compra, no tenim una perra a l'Ajuntament. Diu, bueno, prepárame una visita para el próximo domingo y veremos a verla por dentro si se puede. Així no ho vam fer. No és menester que anem a Madrid i a Barcelona i a Capuesto. No necessitem veure un altre. Esta és la ideal. I dic, però això s'ha de cerrar tot. L'Ajuntament no té cap erra. I dic, però bueno, yo me apañaré. De acuerdo, a eso le agrade. Esto no es que me gusta, esto es que es lo esencial del museo. Com que jo com estava de diputat, el president de la Diputació era el metge de Francisco Albella, no sé si el coneixen. I jo vaig parlar amb el president i li vaig explicar, diu, Marxà, la Diputació comprarà el Palacio. Pues anem a fer el tracte. I diu, què voldrien vostès de la casa? Diu, 1 milió. I dic, és cara perquè vostè sap que està a mitja terra. El teulat l'han de canviar tot. I per baix, la meitat de les coses. Bueno, resumen que li vaig dir 750.000. I vam quedar d'acord. Vicente Aguilera, hem arribat a ser quasi germans. Què he de dir jo d'ell? Primer, el que va portar al poble, i segons, que Sergio va comprar una casa així. Ell tenia una casa, que la casa era del més ric del poble, i se van vendre, entonces se van vendre més de 30 cases per artistes. Aguilera i la família, la xica, nosaltres vam quedar quasi com a família. El dia de l'enterro vam formar una família per a presidir l'enterro, tot això, i quan l'enterro des d'allí a la tumba. I la dona d'Aguilera va dir, tu davant, a sols, però davant. Vicente Aguilera era un home molt seriós, molt respetuós, però molt bona persona. Sí, nosaltres hem estat junts pensant coses, fent coses, perquè abans no se tocava res, que jo no li diré això així o això així. I sin embargo no hem tingut mai una rilla de res. Mai han vingut, al contrari, la una anava a l'horta, pujaven a la cistella de tomates, la meitat,